Vinga, va, passen gairebé 7 minutets al punt de les 6 de la tarda i nosaltres seguim recorrent el camp de Tarragona ara per aturar-nos als estudis de BXC Ràdio. Allí tenim, com sempre, puntualíssim el nostre company Miquel Llevaria. Miquel, bona tarda, bon dilluns. Bona tarda a tots. Escolta, per combatre la calor, aquestes elevades temperatures, avui que suem tots, de fet, després d'un cap de setmana que ens ha deixat mitja platanats per la calor, tu ets més de granitzat o d'orxata? La veritat, m'ofendria la gent que elegís l'orxata per davant del granitzat, personalment. Queda clar, doncs, perquè et decantes. Resposta, una més que sumem a la dicotomia del senyor Ramon, que ens feia tot just fa una horeta aquí en aquest punt del dial. És la dicotomia de la setmana del nostre oient fidel. Divendres sortirem de dubte i sabrem si a la gent del Camp de Tarragona li agrada més el granitzat o bé l'orxata. Escolta, dit això, centrem-nos, objectius de desenvolupament sostenible, l'Agenda 2030 de les Nacions Unides. Avui ens quedem amb el número 11, que diu ciutats i comunitats sostenibles. Així és, perquè al final, per a tenir un entorn sostenible, no?, en les nostres comunitats, en les nostres ciutats, i també és important, no?, portar una miqueta de naturalesa a aquestes. I d'això és el que tractarà la nostra secció d'avui, perquè aquest 5 de juliol al Centre Cívic de Valls, a les 7 de la tarda, hi haurà el taller Balcons Verds, la biodiversitat a casa teva, que parlarà de que en el nostre balcó o jardí hi puguem fer un espai verd. I per això tenim amb nosaltres aquí millor que una persona que serà l'encarregada de fer aquest taller i que ja és una persona que ja ha passat per aquesta secció dels ODS d'aquí a Carlemajor. Estem parlant de Toni de la Torre, tècnic de Medi Ambient de la Universitat Rovira i Virgili i encarregat, òbviament, d'aquest taller. Molt bona tarda. Per començar, abans de tot, abans d'entrar en matèria, com pot beneficiar al final a una persona personalment el crear un espai d'aquests verds a casa seva? L'experiència que tenim és d'uns quants anys, tampoc és una experiència dilatada. L'experiència que tenim és que els beneficis venen per més llocs dels que podríem preveure. D'entrada, hi ha el benefici de que és una activitat creativa i que et permet treballar amb éssers vius i té, podríem dir que té una fase de projecció i després d'execució, es veuen els resultats, hi ha fracassos, hi ha encerts, etc. Però més enllà d'això, el que hem constatat a l'experiència nostra dins de la universitat, quan ho hem fet a diferents espais, és que hi ha una influència molt gran sobre el benestar de les persones, sobretot dins de l'àmbit urbà. Hi ha un canvi substancial de la percepció que tenen ells de benestar, aquestes persones, quan estan en al voltant, per dir-ho així, d'aquests espais verds. És a dir, una miqueta com una millora a nivell del seu estat d'ànim, sí, en el dia a dia, la forma d'afrontar, doncs, el dia a dia, ho porten d'una manera millor, si poden crear aquests espais dels quals ells se'n puguin cuidar. Sí, no tan sols si es poden crear o cuidar, sinó, de fet, de les altres persones que són usuàries per veïnatge, per dir-ho així. Nosaltres, de fet, el primer jardí d'aquestes característiques que vam fer amb una certa dimensió va ser just davant del CRAI, del que antigament es deien biblioteques, a Ses Salades. Era un espai central, un espai de grava molt dur, estèticament molt agressiu. Durant l'estiu era insuportable el que feia. I vam decidir actuar allí perquè tenia molta visibilitat. I, curiosament, quan vam començar a preguntar a les persones que el freqüentaven i les persones que freqüentaven més aquest CRAI, aquesta biblioteca, es vam trobar que un dels valors que ens indicaven, més enllà de la biodiversitat i de que fos ara un espai verd, era l'efecte relaxant, no diré terapèutic, però potser s'hi aproparia, que tenia durant les pauses que feien, doncs, sensacions d'estudi, de treballs, etc. Per tant, aporta coses més enllà del que és estrictament biodiversitat. Aleshores, ara a mi em venen dues conclusions al cap i si vaig errat ho desmentim. La primera, que treballar a l'aire lliure o estar envoltat d'aquesta naturalesa ens beneficia com a persones. I la segona, que no ho sé, nosaltres ara som dintre un estudi de ràdio, en aquests espais, per anar bé i poder gaudir de totes aquestes bonances que ens porta la naturalesa i hauríem d'incorporar també espais verds, allò que ja diuen les regles del Feng Shui, em penso. Sí. El taller que comentava el teu company al principi, aquest és estrictament, per dir-ho així, d'exterior, de balcons o un petit jardí, però treballem sobre l'escenari de dedicar com a molt un metre quadrat de superfície, que pot ser més horitzontal o vertical, per tant,
pràcticament tots nosaltres ho tenim disponible a casa nostra. El que comentaves tu és una altra línia de treball que tenim també a la universitat, que és el de fer verds els espais de treball. Això, evidentment, no es fa amb la visió de treballar amb insectes, sinó senzillament amb el fet de crear una... De fet, tenim una selecció de plantes que posem a disposició. És incipient, és un projecte que hem començat no fa molt, a disposició de persones treballadores perquè les tinguin a sobre de la seva taula de treball. I si pot ser al costat del monitor, de l'ordinador, etc. De manera que la primera visió que tens quan retires la vista de la pantalla és precisament una planta o dues plantes, les que siguin. Això és una altra línia. I no ho hem inventat nosaltres. Això segueix els criteris biofílics que ja fa molts anys que s'han descrit en diferents àmbits i que està descrit doncs, que genera, més enllà de que hi hagi plantes que poden repercutir en millorar la salut, que això, jo crec que les dades que hi ha són de moment poc significatives, però almenys sí que una sensació de benestar, d'estat d'ànim, etcètera, segur. Mm-hmm. I ara hem parlat dels beneficis, no?, que tenim a nivell personal, però si passem una miqueta als beneficis, per dir-ho d'una manera, a nivell del municipi, perquè has parlat de que aquest taller anirà molt encaminat a espais exteriors, com per exemple els balcons que sempre tenim a la vista, i imaginem-nos, estem al nostre municipi, en el cas de l'Edu, Altafulla, en el meu cas seria Alforja, en altres casos podria ser Tarragona i altres localitats de Tarragona, que comencem a veure verd en els balcons, en els jardins dels habitatges, això a nivell de municipi, quins beneficis té? Els beneficis són molts. No sé si us compensaré de tots avui, però jo ho intentaré. El primer evident, és l'evident, és el verd. Si et voltes de verd, ja ho hem descrit. Després, hi ha la línia que nosaltres treballem és que el verd a nivell urbà, perquè tot això és un projecte que es mou a nivell estrictament urbà, el verd urbà és evident que té aquests beneficis, però li volem donar o pretenem que tingui altres valors afegits. I el que hem triat és el de biodiversitat. El de biodiversitat hem de tenir present, quan parlem de biodiversitat urbana, que no, és una biodiversitat en minúscules. No estem parlant de la biodiversitat d'espais naturals, de grans animals, grans mamífers, aus, etc. És una cosa molt més modesta, però no per això és menys necessària. Nosaltres el que treballem és, o les propostes que generem, i ho fem amb aquests tallers que abans comentaves, tallers dins de la pròpia universitat, fem inclús tallers també híbrids en el sentit de que estan adaptats, hi ha una part del taller que està adaptat per criatures de 6 a 12 anys, mentre que hi ha una altra part del taller simultània que es fa per pares, mares i germans grans, etc. Vull dir, tenim diferents formats d'aquests tallers. Tots aquests tallers s'adrecen a promoure la presència de pol·linitzadors a dins de la ciutat, que no és gens fàcil, però s'aconsegueixen resultats. Evidentment, balcons per pol·linitzadors a tothom li sonaria molt estrany i llavors el títol, la marca, és el balcó per papallones. I són tallers que el que t'expliquen o el que expliquem i, sobretot, com que ja fa uns anys que el fem, hem constatat que funciona, no només amb nosaltres, sinó amb la gent que assisteix als tallers any rere any, el que proposem i el que s'aconsegueix és criar papallones en un balcó que pot estar al centre d'una ciutat. Mm-hmm. I ara, òbviament, aquí no tenim tot el temps que tindràs tu en aquest taller que faràs el dia 5 de juliol al Centre Cívic de Valls a les 7 de la tarda. Exacte. Però encara així, potser podem fer un petit tastet i així uns primers consells per a qui ens pugui estar escoltant i que després podrà ampliar si va en aquest taller. Sí. Per exemple, quines plantes serien així les més recomanades per poder cuidar? Cuidar, i entenc, senyor de Torre, també, cuidar i que propiciïn això, no? Els insectes, en aquest cas, les papallones, ja que ho han venut amb les papallones. Tot val o no? No tot val, però valen moltes més coses les que ens pensem. En primer lloc, evidentment, partim d'una premissa, que és que ens han d'agradar les plantes. Això és evident. Vull dir, si no ens agraden les plantes i no tenim una mica l'hàbit de cuidar-les, ens costarà tirar això endavant. Però també es podria intentar. Partint d'aquesta premissa, jo sempre comento que és molt senzill. Evidentment, un balcó, un espai per papallones al mig de la ciutat requereix unes cures que no són les convencionals. Pel que fa a la selecció de plantes, parlar jo d'una mica de cara a barraca,
avui en dia hi ha tutorials de tot a internet. Buscareu i trobareu un munt de plantes que us recomanen. Jo el que sempre recomano és, evidentment, es pot mirar a internet. Teniu en compte que hi ha alguna planta, per exemple, els britànics, que fa molts anys que fan això, que aquí no es pot cultivar perquè és invasora. Parlo de lo que potser la planta, l'arquetipus de planta per papallones, que és la que ells anomenen, de fet, flor de les papallones, la butleia. Però tret aquesta planta, es poden fer servir moltes aromàtiques, no aromàtiques, de temporada, que durin diferents anys, etc. La fórmula més fàcil, anar al garden amb les mans a les butxaques, a qualsevol garden, evidentment, si pot ser descobert millor, i veure allà on paren més els insectes. En general, els garden centers, sempre comento, volen tenir les plantes molt maques i no els interessa que molts insectes s'hi parin. Tot i això, trobarem plantes que són un autèntic atractor d'insectes. Aquelles són les plantes que ens interessen. I no sempre són les plantes més cares. Trobarem plantes d'un euro, d'un euro i mig, de 2 euros, i trobarem plantes de 10 o 15 euros. Senzillament, en funció del nostre pressupost, podem triar. Aquesta és la primera part. I en quines ens hauríem de centrar més concretament? Ho dic ara, que, per exemple, parlem tant de si són plantes autòctones o en un moment en què hem de fomentar també l'estalvi d'aigua. Molts ajuntaments aposten per les plantes xeròfites per tal que no haguem de tenir-hi un rec molt constant i això doncs ens ajudi, per exemple, en un altre objectiu de desenvolupament sostenible, ja que la secció va del plegat. Sí. Per treballar amb aquest projecte, que és balcons, que és escala molt reduïda, direm que l'aigua no serà el primer criteri limitant. I us ho comento perquè, per exemple, les plantes aromàtiques donen molt bon resultat en jardí a terra, però en torreta habitualment viuen molt malament als balcons. No són unes... Les fem servir, però no són les millors plantes. En canvi, les plantes més clàssiques de flor ens funcionen millor per la durabilitat. Ja et dic, les aromàtiques, hi ha algunes que tenen bona vida, però moltes pateixen molt amb una torreta, amb un balcó. El que proposem nosaltres és això, fer una selecció de flors, cuidar-les. Evidentment, ens interessen les flors amb nèctar, que són aquestes que treuen més els insectes. Ens interessa una mica de cura, doncs tenir-les ben regades. Demanem que les flors que ja s'estan marcint es tallin, de manera que les flors que encara estan pendents d'obrir-se, de madurar o de créixer, ho facin amb més força i poca cosa més. Demanem que la gent ho faci en balcons que tinguin com a mínim 2, 3, 4 hores de sol, a ser possible que no siguin les centrals del dia i que no estiguin exposats a molt de vent. Amb aquests criteris aconseguim que vinguin les mariposes, les papallones i molts altres insectes, no ens enganyem. El que passa és que no són insectes que ens hagin de generar problemes. I un cop tenim això, el que demanem ja és podríem dir, el malabarisme, el anar per nota, és barrejarem aquestes plantes amb una sèrie d'altres plantes que no posaríem mai en un balcó o en un jardí, però que són les que ens interessen perquè són les que permetran a aquestes papallones pondre els ous i on creixeran les orugues. I són plantes molt comunes, és a dir, nosaltres habitualment fem servir cols, fem servir fonoll, fem servir rudes, fem servir inclús de tant en tant ortigues, fem servir plantes d'allò més comú, per no dir vulgar, i el que fem és barrejar-les amb les plantes que tenim al balcó i les cuidem com si fossin plantes de flor exactament igual. Caram! I amb aquest còctel, i una mica de fortuna, però que acostuma a passar, aconseguim que vinguin papallones, que ocasionalment van sobrevolar la ciutat, que vegin les nostres plantes, s'apropin a menjar i al costat trobin just les seves plantes preferides d'unes quantes espècies seleccionades per pondre els ous i ho fan. I registrem casos d'èxit, vull dir, any rere any. Ostres, no ho hagués dit mai. Aquestes plantes que al final acabem tipificant de les males herbes, les que no volem i trauríem del pati, que són les que realment doncs, un projecte que vos fomenta que es deixin, no? No ho diga. Fa com a mal a la vista el fonoll. L'ortiga potser ja no ens atrevim tant d'arrencar-la directament amb la mà per l'urticària que després puguem patir. Quanta gent se sumen projectes d'aquest tipus? Ho dic perquè normalment quan veiem això, terrasses, balcons, tots florits i guarnits, tot és molt acurat. No és fàcil veure, doncs, per exemple, que algú deixa aquest tipus de vegetals. Sí, som conscients que el que demanem és un canvi, un cert canvi cultural
que no és molt fàcil d'encaixar. El primer cop que ho expliques hi ha cares d'estranyesa, és cert. Però ens trobem que convencem a la gent que participa jo crec que és el quart any que fem els tallers, el segon any que el fem obert fora de la universitat, i aconseguim convèncer a força gent que ho fa i tenim bons resultats. És un canvi cultural, és senzillament donar-li una funcionalitat nova a aquell verd que tenim al balcó que ens agrada, però bueno, donar-li un valor afegit. I al darrere també hi ha un discurs que jo crec que és positiu, que és que tenim l'hàbit, els veïns de qualsevol ciutat, de qualsevol poble, d'exigir al nostre ajuntament que treballi amb el verd, que faci jardins, que les rotondes les posi verdes, però una ciutat no es transforma en verda únicament per tenir alguna rotonda, algun jardí, sinó que requereix que els balcons, que les veïnes, que els veïns hi participin. I aquest sistema creiem que és una forma molt senzilla d'entrar, de participar i a més, de generar i de promoure la comunitat dins de la ciutat. I a més és agradable tenir un balcó arreglat, sobretot ara que ve el bon temps i obrim tots això, els porticons de la finestra per estar més frescos, veure que tot fa una mica més de goig, doncs la vista ho agraeix. Farem una cosa abans de marxar, senyora de Torre, perquè els oients que ens hagin estat escoltant i en vulguin saber més, on els adrecem, quin és l'ABC, no sé si hi ha informació de servei que haguem de donar entorn del taller que faran el 5 de juliol al Centre Cívic de Valls. Cal inscripció? Sí. Cal notificar alguna cosa? Jo la inscripció la gestiona directament l'Ajuntament de Valls a través del Centre Cívic, en aquest cas, però aquest és un taller, jo us he comentat, que el repetim des de la universitat, tant per la comunitat universitària com per l'exterior, a través de les seus del campus extens, a través d'alguna facultat, etc. El repetim al llarg de l'any uns quants cops. Jo, pel cas concret de Valls, recomanaria posar-se en contacte amb el Centre Cívic de Valls, i si no els és possible, perquè estigui ple o perquè les dates no els hi vagin bé, quasi que els recomanaria seguir o a les xarxes socials el compte de Medi Ambient de la Universitat, que és @mediambienturb, tant a Twitter com a Instagram, o directament la web de Medi Ambient de la URB, urb.cat/mediambient, i allà anem publicant quan tenim tallers, quan convoquem i fem activitats, etc. Les fem amb regularitat. És una cosa, evidentment, tardor, hivern no són els millors mesos per posar-se a treballar per crear un balcó d'aquest estil, però primavera i estiu en fem unes quantes sessions. Molt interessant. De fet, ho compartirem tot això a través de les nostres xarxes socials, amb el podcast també concret per a aquella gent que s'hagi incorporat ja a mitja conversa. Li agraïm moltíssim, Toni de la Torre, que un cop més hagi compartit uns minutets amb nosaltres. Que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres.